Bé, estem molt contents i per tercer any doncs, es pot celebrar aquesta, podríem dir, festa en la qual ens acompanyen tots els aficionats dels trens i també és la manera de poder posar a disposició dels ciutadans de Barcelona en part el que és el patrimoni de la pròpia ciutat i en aquest cas de Transports Metropolitans, un tren de l'any 24 que va funcionar fins a l'any 87 i que, com deia, doncs, forma part ja del patrimoni de la nostra ciutat. Sí, bé, ho fem un cop l'any durant alguns dies. Té la dificultat bàsica doncs, que això s'ha de fer aquestes hores, perquè doncs, no pot interrompre les línies normals que habitualment ja treballen, s'ha de fer a partir de les 12 en els dies feiners. I bé, jo crec que si tenint en compte doncs, que hi ha una bona rebuda per part de la gent, doncs estudiarem també la possibilitat de poder-ho repetir perquè tothom, tota la gent que vol venir, que moltes vegades es queda gent fora, també hi puguin participar i puguin conèixer directament doncs, que la història dels nostres trens a la ciutat de Barcelona. Sí, i l'havia conduït perquè jo estava al servei militar de ferrocarrils i que havia fet alguna pràctica, bueno, en servei comercial, no? Però sí sabia com anava. Era molt jove aleshores, per això encara em fa una mica més de patxoca. Sí, retrobar-se amb una cosa que quan ets jove no penses que trobaràs mai aquesta feina, no? Que tornaràs, però mira, és una ocasió de retrobar-se. I l'havia agafat moltes vegades. Jo vivia al costat de la línia 3, que és on funcionaven habitualment aquests trens. Jo, des de molt petit, sempre he sigut aficionat als trens i tal. Sempre he estat en moltes associacions de ferrocarril. I, bueno, aquest és el tercer any que ho fa. L'any passat em vaig trencar la cama, no vaig poder anar-hi. L'anterior es van quedar sense entrada, però mira, aquest any ha sigut la primera vegada que he pujat aquest metro.